Si necessiteu raons per donar-ho tot, en moments tan durs com aquest, no les busqueu fora. Són dins de cadascú de nosaltres. Són en el nostre caràcter, que s'ha forjat en aquesta terra. Són en l'orgull per la feina ben feta i per ser cada dia una mica millors. Ningú en regalarà res, però no ho necessitem. Hem arribat fins aquí com a milions, com un de sol. Així que en moments tan durs com aquest, si necessiteu raons per sortir aquí fora, busqueu-les en el sentiment que ens iguala i en la bandera que ens agermana.